polític i econòmic establert que dona més importància a l'increment del capital privat abans que les necessitats de les persones. Entenem que l'educació no és una... Ja fa temps que hem pres la humil decisió de no retrocedir. La lluita ha començat i continua a l'assemblea el dijous 24 a les 7 de la tarda, que tindrà lloc a l'acampada iniciada el dilluns 21 de maig davant del rectorat, aquí mateix. Moltes gràcies. L'educació no és un negoci.